Per mi el teatre i concretament el món del pallasso és una abstracció de la realitat, la qual permet emmarcar les coses des d'un altre punt de vista i això genera molta saviesa. Jo estic convençut de que el teatre i sobretot el teatre còmic té la capacitat de donar tolerància. Sense tolerància no hi ha harmonia, sense harmonia no hi ha democràcia, o sigui que sense pallassos, per dir-ho així, no hi ha l'harmonia suficient com per poder dir que les coses funcionen amb democràcia. Si ens hi fixem una mica, les televisions que depenen dels lobbies de poder i sobretot dels bancs i de tot aquest tinglado, l'únic que fan és una cultura que diríem de merda, perquè l'únic que volen és afavorir el consum de les persones. En canvi, el teatre, al ser una cosa molt més casolana i que més es fa amb un filferro i amb un tros d'espada de drap, és capaç de ser molt més lliure. Jo treballo molt amb nanos, m'agrada treballar amb nens perquè són capaços d'expressar el que senten, cosa que els adults no fan. I jo crec que valoren molt més del que ens pensem el teatre en directe. Estan acostumats a veure les coses en dues dimensions, en una superfície plana, perquè tothom els enreda en aquest ús, que cada vegada que treuen una cosa en directe se sorprenen molt perquè formen part del protagonisme de l'acte que s'està fent. A la una, a las dues i a les tres. Mira! Olé! Sense pedagogia i sobretot sense pedagogia ecològica ens en anem a fer punyetes. Com a espècie, la Terra seguirà girant al voltant del Sol. Hacer teatro como una actividad extraescolar o como parte del programa educativo. Escolar, igual que las matemáticas. On a besoin de pouvoir s'exprimer. C'est ce qu'on a toujours fait avant d'avoir une conscience de le faire. Et, c'est librement. Ouais.